I avui què venim a fer? Venim a fer una cosa que vosaltres ja heu fet amb les vostres mestres, que és el que teniu a les mans. L'objectiu de fer tots aquests problemes que farem aquests dies amb els vostres mestres només és un, Joan. Algú sap l'objectiu d'aquest projecte? Algú se'n recorda? Entendre millor els problemes. És perfecte, com ho ha explicat ella. L'objectiu d'aquest projecte és entendre l'activitat 1 té 4 exercicis. Us en recordeu? 4 exercicis. El primer exercici, que és aquest, el faré jo i vosaltres m'observareu. No direu res, el faré jo. D'acord? El primer exercici el faré jo i vosaltres m'observeu a mi. Ha quedat clar? Sí. Per fer aquest projecte tenim una ajuda, tenim un referent d'aula. Sabeu què és un referent d'aula? No. És això, d'acord? Aquí tenim la nostra ajuda per fer aquests problemes. Un referent d'aula són uns passos que ens serveixen per resoldre millor l'enunciat del problema. Ja els heu vist, aquests passos que hauríeu de fer? Els heu treballat? Molt bé, els vam llegir. Doncs avui els utilitzarem. No els llegirem, avui els utilitzarem, aquests passos, d'acord? Per tant, primer ho faig jo i vosaltres m'observeu. El primer pas que em diu que he de fer per entendre un problema, llegeixo l'enunciat amb atenció. Què vol dir llegir l'enunciat amb atenció? No, ara només parlo jo. No faig jo aquesta pregunta. Què vol dir? Jo crec que vol dir llegir-ho a poc i intentant entendre totes les paraules. A veure, a classe, la Neus explica el que li ha dit el seu pare. Diu que la temporada de bolets comença el 4 d'octubre i que durant els 10 primers dies és quan hi haurà més bolets. Quin serà l'últim bon dia per anar a buscar bolets? Jo ja l'he llegit amb atenció, me l'he llegit a poc i pensant a veure què m'està dient. El primer pas ja l'he fet. 2. Encerclo les paraules de l'enunciat que no entenc i intento descobrir què volen dir. Jo ara quan he anat llegint l'enunciat hi ha una paraula que m'ha fet dubtar. N'hi ha una només. I és temporada. Diu que la temporada de bolets comença el 4 d'octubre. Temporada. Temporada, jo crec, pel que diu després, que durant 10 dies és quan hi haurà més bolets, deu ser, crec, dedueixo que deu ser un període de temps. Un període de temps, un espai de temps, uns dies. Jo dedueixo que temporada és un espai de temps. Molt bé, ara ja coneixo totes les paraules de l'enunciat. Puc continuar. Subratllo de diferent color les ordres o preguntes que em fa. Miro aquest enunciat i subratllo una pregunta que em fa i la subratllaria. Jo la subratllaria amb un full. La subratllo. Quin serà l'últim bon dia per anar a buscar bolets? La subratllo. Jo la subratllo perquè és el que em diu aquí. 4. Explico al meu company que em demana el problema. I ara, perquè jo estic sola, perquè és com si vosaltres només m'observeu, li explicaré a l'Anna. Anna, aquest problema em demana saber quin és l'últim dia per anar a buscar bolets. Quin és l'últim bon dia per anar a buscar bolets. L'últim, no el primer, em demana això. Li explico al meu company. Faig una estimació del resultat que crec que em donarà. Una estimació és una predicció. És pensar què passarà. Una estimació, pensar quin resultat donarà. I jo faig una estimació i penso, diu els 10 primers dies, per tant, jo crec que no arribarà a final de mes. I ara ho resol i penso, em torno a llegir, a la classe la Neus explica el que li ha dit el seu pare. Molt bé, això em diu el context però no em dona cap informació important, per tant no li faig gaire cas. Diu que la temporada de bolets comença el 4 d'octubre. Aquí tinc una pista. El 4 d'octubre comença, i jo marcaria el 4 d'octubre. El 4 d'octubre és el primer dia, molt bé. I que durant els 10 dies és quan hi haurà més bolets. Quin serà l'últim bon dia per anar a buscar bolets? Diu 10 dies. El primer és aquest, perquè a mi m'ha dit el primer és el dia 4, per tant aquesta pista jo me la quedo aquí i el mato. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. El 13. El 13 d'octubre és l'últim bon dia per anar a buscar bolets. Ja sé la resposta. Explico a un company o a un mestre quin procés he de seguir per trobar la solució. Doncs ara agafaria i li explicaria alguna. Mireu, per resoldre aquest problema, jo he fet servir pistes que em dona l'enunciat. El que l'enunciat no em deia res, no he fet cas. La primera frase a mi no m'ajudava, perquè em deia la Neus, diu que el seu pare li ha dit... Això no m'ajuda per res, per tant això no ho he fet servir. Què he fet servir? Diu que la temporada comença, hi ha una pista gran, comença. Vol dir que el dia 4 és el primer dia, ja compta. Aquesta pista l'he fet servir, aquest procés l'he fet jo. I que durant 10 dies és quan hi haurà més bolets. Quin serà l'últim bon dia per anar a buscar bolets? Doncs jo què he fet? He agafat aquesta pista i he començat a comptar a partir del 4. 4, fins al 13, perquè he comptat 10 dies. I per saber que l'últim dia és el 13, he anat sumant. Del 4, 10 números més. És el procés que he fet servir per respondre aquesta pregunta. I l'última part del referent diu comprova que la solució és correcta si és possible el resultat. Jo crec que sí que és possible aquest resultat. D'acord? Aquest problema ja l'hem acabat. Farem la segona activitat, que és la pràctica, se'n diu pràctica compartida. D'acord? Per què? Perquè jo ho faig i vosaltres ara m'ajudeu. Ara sí que em podeu ajudar. Seguim el mateix procés. Tenim el referent d'aula i l'hem d'utilitzar. Llegeixo l'enunciat amb atenció. Qui m'ajuda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quina d'aquestes respostes agafarem? La C. I per què no agafem la B? No, Per què no agafem la B? Ara passem al tercer exercici i ara és diferent. Vosaltres ho feu i jo només us ajudo. Ara no ho faig jo, ara ho feu vosaltres i jo us ajudo. He fet el primer pas. Quin és el segon pas? Ara no puc fer-ho jo, ho heu de fer vosaltres. Qui el fa el segon pas? Subratllar les paraules que no les O encerclar les paraules que no entenem de l'enunciat. Hi ha cap paraula que no enteneu? No. Per tant, encerclaríem cap aquí? El passaríem. Quin serà el tercer? No, el tercer és un altre. Escolteu, veieu que no ho dic. Ja el tindreu a la llibreta aquest. Ja us el tindreu. Subratllo de color diferent les ordres o preguntes que em fa. Digue'm a veure què subratllaries tu aquí. Aquest té trampa, vigileu. Algú subratllaria alguna altra cosa? Diu, subratlla les ordres o preguntes que em fa. Aquest ja l'hem vist. Observa els nombres dels minuts del mes d'octubre. Aquí teniu dos ordres, un ordre i una pregunta. No us la deixeu, perquè a vegades només mireu la pregunta i no. Diu, observa. Això és un ordre o no? Sí. Per tant, la subratllaria? Sí. Observa els nombres dels dilluns. Observaria els nombres del dilluns? No. Sí. A més, les teniu en negret, Observa, això és perquè us donarà una pista. Observa els nombres del dilluns, que són 3, 10, 17, 24, 31. Això ja us està donant una pista. Aquesta ordre és una pista. La segona ordre o pregunta és: quin nombre sumaries per passar d'un dilluns al dilluns següent? Dues coses aquí, Continuem amb això. Explico al meu company que demana el problema. Va, tothom que se l'expliqui entre ell. No, a mi no. Ara ho feu sols. Ara vosaltres. I ara, l'últim pas que hauríem de fer per resoldre aquest problema seria que vosaltres ho feu sols. Del tot.
observat. Segon, ho he fet jo i m'heu ajudat. Tercer, ho heu fet vosaltres i jo us he ajudat una mica, però ho heu fet vosaltres. I el tercer és, ara ho feu sols, perquè ja sabeu què heu de fer.